La hipertensió, la diabetis i el colesterol són malalties que en gran mesura estan lligades a hàbits de vida. Una bona alimentació, unida a la pràctica esportiva, poden ajudar a prevenir-les i, en tot cas, són el complement necessari per al tractament mèdic. Jo crec que si entenen en què consisteix, entenen els factors de risc, entenen el que poden fer i al final entenen la importància de que si no ho fan, les conseqüències que pot tindre. En aquest sentit, Esther recomana controlar els indicadors de cadascuna d'aquestes malalties i seguir sempre les prescripcions mèdiques. Però tan important com actuar quan ja es tenen és poder evitar-les amb bons costums. En els tres casos serà que entenguen la patologia, que cada un la que tinga, que entenguen que ells poden intervindre, que no solament és anar i prendre't una pastilla tant siquiera tots els dies o quan me'n recorde, i que ells poden intervindre a nivell de dietes, a nivell d'exercici o a nivell de compliment de tractament. Són part dels consells sobre com millorar la salut i que tanca el cicle organitzat per la Regidoria de Benestar Social. Regina Llavata ha agraït al grup de gimnàstica saludable la seva participació en aquestes xerrades i els ha animat a continuar motivats per mantenir-se actius. Les conferències han estat impartides pel personal del Centre de Salut de la Pobla. Y puedo y debo modificar el consumo de sal, porque tomamos casi 4 veces